canta. Pare, digueu-me què hi han fet al bosc, que no hi ha arbres. Pare, que el riu ja no és el riu. Pare, abans que torni l'estiu, amagui tot el que es diu. Si no aturem el canvi climàtic, els nostres fills no coneixeran aquesta terra. Canviem-ho. Encara hi som a temps. El canvi climàtic a la setmana de TV3.